L'estiu és sinònim de gelats i de concerts a l'aire lliure. De fet, és la Setmana Europea de la Música i poblacions com Figueres han organitzat concerts en places i carrers per celebrar-ho. Amb una singularitat aquí. Només actuaran grups del Buc d'Assaig i de la comarca. Sònia Dunyac, companya d'Empordà Televisió, bona tarda. Tenim música en directe, no? Tenim música en directe, Pere, em costa una mica escoltar-vos. Ara, de moment, acaba de començar en Xavi, és un d'aquests solistes que assaja el Buc d'Assaig de l'Oficina Jove de Figueres. I amb mi tinc algun d'aquests responsables de que s'organitzin totes aquestes coses. Aquest, de fet, és el quart any que es fan els concerts de la gent del Buc d'Assaig. Amb mi tinc Alexis. Alexis, què és exactament el Buc d'Assaig? El Buc d'Assaig és un projecte que està dintre de l'Oficina Jove de l'Empordà. Fa ara 5 anys es va juntar l'Ajuntament de Figueres, el Consell Comarcal i la Generalitat per crear un projecte que la intenció és impulsar la creació i la producció cultural dels joves alempordanesos a tota la comarca. Llavors, aquesta és la quarta edició que fem això. El primer any va ser una mica d'anar agafant forma i a partir del segon ja vam començar amb el Buc al carrer. En el Buc al carrer el que fem és simplement exposar a la ciutat, a la comarca, el talent jove que tenim a la ciutat, que durant tot l'any està assajant en el Buc d'Assaig i que un cop a l'any ho mostrem a la ciutat de manera oberta. És un assaig, uns concerts en directe del que estan fent durant tot l'any. Però al Buc d'Assaig no només hi teniu el Buc, també feu altres disciplines. Sí, de fet el Buc és una part. El tot és el Buc d'Assaig i l'espai creatiu. Per un costat hi ha això, el Buc d'Assaig, un espai d'uns 25 metres quadrats, replet de l'equipament musical, amb bateries, taules de so, taula de DJ, insonoritzat. I per l'altre costat tenim l'espai creatiu, que és una sala polivalent per unes 40-50 persones, que poden fer dansa, teatre, ballen, fan break, hip-hop, i després tenim una altra paret, que és un espai expositiu. Molt bé, Alexis, moltes gràcies. Tenim amb nosaltres també a l'Arnau. L'Arnau potser és l'artífex de que la gent pugui organitzar-se per estar al Buc d'Assaig. Tu coordines una mica l'agenda, no? Sí, jo coordino els 10 grups que tenim ara actualment al Buc d'Assaig. Llavors, no han pogut venir tots avui perquè nosaltres fem la Setmana d'Acció Musical. No dediquem només un dia a la música, que seria el dia 21, sinó que aprofitem i fem un seguit d'activitats, ja siguin xerrades o alguns tallers. Llavors, clar, hem fraccionat una mica tot el gruix de grups perquè potser tots en una nit és complicat de poder-lo... Escolta, fa una estona estàvem parlant i em deies jo no només coordino, també assajo el Buc d'Assaig. Tu tens un grup que està entre aquests 10 que utilitzen el Buc. Quin grup és? I explica'ns alguna anècdota. Vale. Jo formo part de Som Boys. Llavors, jo vaig entrar aquí realment com a usuari i vaig acabar treballant-hi també. Perquè jo crec que és com una família. Tota la gent que estem aquí, tant els que treballem com els usuaris, jo crec que creem aquest vincle que entre tots ens acabem coneixent i gràcies a aquest vincle, per exemple, nosaltres amb Som Boys vam poder arribar a tocar a l'acústica, per exemple, que és una cosa molt difícil d'arribar. I s'ha d'agrair que entitats, organitzacions i tal, com el Consell Comarcal i tal, aposten per aquests grups. Doncs ja veieu aquí, durant tota la nit, fins a les 11:30, 12 de la nit, hi haurà concerts aquí a la plaça de tot aquest jovent que està utilitzant el Buc d'Assaig, assajant cada setmana unes 2 horetes a l'espai jove de Figueres i comarca. Una gran iniciativa per donar a conèixer aquests talents que es formen a casa nostra. Moltes gràcies, Sònia. Històries com aquesta, música també en directe com aquesta, el que us oferim contínuament aquí a Connecticut. I recordeu que qualsevol de les històries que us expliquem les podeu recuperar quan vulgueu a les nostres xarxes socials. Si aneu al perfil de Connecticut a Facebook i Twitter, el que apareix en pantalla, Connecticut TV, tot junt, amb 2 N's i 2 T's, Connecticut TV. Podreu recuperar tot el que hem fet avui i d'aquí uns instants, quan acabem el programa, també el que veurem en la recta final.